Una manera de classificar els noms és dividir-los en individuals o col·lectius. Els individuals, en singular, anomenen un sol element, mentre que els col·lectius anomenen un conjunt d'elements. En aquest cas, un conjunt d'arbres pot dir-se arbrat. Fixeu-vos que hem utilitzat el sufix -at per crear aquest nom col·lectiu. Això també passa amb altres paraules, com ara veí i veïnat. Però hi ha més sufixos col·lectius. Per exemple, ada. De gos en fem gossada, o de boira, boirada. Amb exemples com ara ainam, o aviram, per referir-nos a un conjunt d'aus de corral. Atge, com a plomatge, que és un conjunt de plomes. Alla, que ens serveix per formar xicalla, o com a evolució d'aquest mot, quitxalla, un grup de nens i nenes. Ar, del qual un bon exemple és bestiar. O eda, que sovint s'utilitza per a plantes, com ara a pineda. Aquests són només alguns exemples, però atenció, no sempre necessitem sufixos per fer noms col·lectius. Aquí hi ha casos de parelles que tenen formes ben diferents. D'una agrupació de peixos en podem dir banc. Un conjunt d'estels fixos formen una constel·lació. Diverses illes fan un arxipèlag. O un grup de jugadors són un equip. I ara, per acabar, et preguntem si saps quin és el nom col·lectiu d'alguns mots. Com anomenem a un conjunt d'ovelles? Ramat. I un conjunt d'abelles? Eixam, o també abeller. I de vaixells? Flota. De fulles? En podem dir fullatge, fullam, o si les fulles són seques, fullaraca. I d'ossos? Un conjunt d'ossos és un esquelet, però també, segons el que vulguem dir, podem dir-ne ossada, ossamenta o ossam. N'hi ha molts més. Consulta la descripció del vídeo per veure'n una llista. Gràcies i fins aviat!